En el cas del virus de la Covid, en el cas del confinament, tinc entès que el vostre centre va tenir complicacions. Com us en veuen sortir? El nostre centre, com qualsevol centre de persones grans, va ser un dels més afectats. És cert que els nostres no dormen allí, lògicament. És un centre terapèutic, venen unes hores, com us deia, i marxen. I el que va passar és que la Generalitat, l'ordre va ser un tancament total, tothom a casa. Llavors, nosaltres vam tenir el centre més de 3 mesos tancats, vam intentar reubicar cap al SAT, cap al Servei d'Atenció Domiciliària, però van passar moments molt crítics. Sí que és veritat que mesos abans havia entrat a gestionar amb nosaltres la part més econòmica una altra figura que no existia en aquell moment i que gràcies a la feina que hi va realitzar i que conjuntament amb la feina social que es realitzava, ara existim, si no, no hauríem existit. I sort que existiu. Aquesta figura de la que estem parlant ara és el Juanjo Capdevila, i com el tenim per aquí darrere, Juanjo, podries entrar un moment a l'estudi, sisplau? Ara mentre... Ariola. Sí. I explicar-nos alguna coseta. Exacte. Buah, i li fiquen amb música i tot, Has vist? Entrada triomfal. Crec que no s'esperava que s'està potser ficant està guapo, maleint. Vols que et maquillem també, Juanjo? Benvingut! Pots... Molt bé. A veure que l'àudio no crec que et pilli ara. Seu per aquí. Fiques els cascos també. Seu aquí, posa't còmode, que estàs benvingut. Aplaudiment. Clar, un tema que hem parlat abans d'acabar d'introduir el Juanjo, com estàs? Estàs bé? Bé. Perfecte. És, clar, una de les vostres feines has dit la importància de la rutina. Quan comença un confinament, veu seguir tenint contactes amb les famílies o aquesta rutina es va perdre i la veu haver de recuperar? Amb les famílies teníem més contacte que mai, però les rutines de les persones diagnosticades van variar. No podien sortir, és que no podien sortir, no els podia donar l'aire. Tenir una persona amb demència dins de casa tancada que no ho entén, perquè no ho entendrà, que és el que hi ha, és molt complicat. Durant l'època Covid va ser el moment en el que més contacte vam tenir amb les famílies, perquè era quan més ens necessitaven. I, bueno, has parlat de que una figura que us va salvar per superar el confinament de la Covid és el Juanjo Capdevila, que el tenim per aquí. Com va ser per tu l'entrada? Com es va ficar en contacte amb tu la Mary? Bueno, pues anecdòticament, al final els nostres fills anaven al mateix col·legi, al Santo Ángel de Gavà, i bueno, ens coneixem d'allà, de la porta, d'anar a buscar nens, i bueno, un dia vaig aparèixer així, li vaig comentar, dic, escolta, si algun dia necessiteu algun voluntariat per poder ajudar-vos amb la gestió, jo em dedico a això, i vaig començar així fent un voluntariat, no sé si eren 2 hores al dia o així, però que al final passaves 20, això és el voluntariat. I bueno, i a partir d'aquí la primera anècdota va ser molt bona, que em van fotre fora de la primera junta de Faga. És una anècdota molt divertida perquè al final, com deia abans la Mary, la tipologia d'entitat no creuen amb la gestió o no veuen la gestió com útil més enllà del que fan socialment. Amb la qual jo soc partidari o soc, diguéssim, la meva experiència em diu que o gestiones bé o la resta no pots portar a terme. Amb la qual em va passar això, jo vaig presentar una estructura de com hauria de ser aquella entitat i em van dir, vinga, va, hasta luego, ja pots marxar. I em van fer fora. Molt bé. És literal. Bueno, estem parlant amb bona voluntat, em van dir, ell no ha d'estar aquí, no sé, el que ell explica ara no és el moment. O sigui, el fer fora, entre parèntesis, vull dir, no em van dir, vinga, va, fora d'aquí. Et van convidar a marxar. Exacte, que no era útil en aquell moment pel tema de l'entitat. Tenim polèmica, no? Una mica, no? Barcelona tenim polèmica, menys mal que els tenim ara mateix en el plano, es veu el cara a cara, que tenim els dos. No, però... Ella va patir perquè al final ella va intentar posar una nova figura perquè creia important aquella figura i li van dir, no.
Recordem que estem parlant amb el Juanjo Capdevila, que és una persona que porta, bueno, ara mateix està a Faga, però també és president del club més gran de Catalunya, oi? Bueno, si no és el més gran, està allà amb volum de jugadors. Sí. Està allà i al mateix temps porta una empresa, la JC10, i per tant, experiència en té una estona. En què consisteix aquest programa i com al final vas acabar treballant després d'aquesta expulsió de Junta? Vull dir, com va passar tot? Com has arribat a aquest programa avui? Al final... Combat, Al final és un tema de cabezoneria, vull dir, al final jo crec que aquesta entitat necessita això, Meri en aquest cas creu o creia que sí, necessitàvem perquè veiem un creixement potencial de l'entitat, però l'havíem de, diguéssim, posar tot al seu lloc. Al final està molt bé créixer, però si no tens els peus a terra, estàs mort. I vaig insistir. O sigui, al final, una política d'austeritat, en el sentit de hem d'estalviar d'aquí per poder invertir aquí, hem de fer això, hem de fer l'altre, personal, menys personal, més personal, que sigui rentable el que estem fent, i els números a data d'avui, doncs, crec, Meri, no sé si m'equivoco, tu sabràs, pots ficar el pam-pam-pam. Sí, no. Si ens equivoquem o no. Hem guanyat nosaltres. Bueno, està molt bé. I la Junta molt contenta, la Junta està supercontenta amb nosaltres. Molt bé, sempre guanyen els bons al final.